Sí, moltes gràcies. Bé, aquesta és una de les mocions que s'anomena moció d'integració, perquè el que pretenem és que una part de la població dels nostres veïns i de les nostres veïnes que no poden escoltar-nos perquè no tenen aquesta capacitat, puguen fer-ho mitjançant el seu llenguatge, que és el llenguatge dels signes. Va ser un avanç, jo entenc, per a tota la democràcia, que aquest poble poguera transmetre tant en so com en vídeo la possibilitat que tots els veïns i totes les veïnes no tinguin que desplaçar-se a l'Ajuntament per escoltar i veure els plenaris, sinó que poden veure des de casa. Donat que donem ja la imatge, el que demanem en aquesta moció, i donat que ja tenim al si de l'Ajuntament una persona que parla i entén i dona cursos del llenguatge dels signes, amb el qual el cost seria zero, el que demanem és que aquesta comunitat estigui integrada a la vida pública local mitjançant aquesta traducció simultània que se faria com se trobarà més adient, però que a l'hora de retransmetre-lo la gent que té aquesta possibilitat auditiva podrà entendre-lo mitjançant